perdut el que vaig posar i inclús el foc que vaig deixar enrere no sortirà jamai més. Aquesta estranya història, la qual la manté segur i pres, si només m'hi pogués escapar. Diria estic realment boig i encara que pogués fer-ho no sabria realment què fer. Per aquesta raó no em moc, però hi ha infinitats d'anells als quals si ja estàs determinat no et deixaran que dubtis i t'obligaran a actuar veritat. L'espuna sorgeix, mantén-la fins que tant el blanc i el negre centres tornin a ser la flama que per al cel viatja. La vull agafar, no em puc esperar. L'espuna sorgeix i cap a tu ve, aconsegueix que desapareixi a la compta de 3. Deixa d'actuar de forma estranya, sé que el que vols és que renis i tot. Les cendres van volar i l'amor es va esfumar. La